Bueno, el primer potser seria la quantitat d'activitats que som capaços de fer fora, fer l'aire lliure. Després hi hauria uns indicadors més, diguéssim, més domèstics, no? De consums d'aigua i de consums d'electricitat, que això són coses que ells poden establir maneres de visualitzar-ho, de saber realment quin és el seu impacte de l'activitat de l'esplai dins de la ciutat. I després hi ha tot el conjunt d'indicadors de respecte cap al medi ambient en funció de les activitats que facin, no? I el grau d'ambientalització que tinguin aquestes activitats. Quan surten d'excursió, quan fan una festa a l'esplai, allà on tiren les deixalles, quins productes utilitzen per netejar el centre. Poden haver-hi moltíssimes accions que es poden dur a terme i hi ha moltes coses que es poden fer. La veritat és que de recursos cada dia n'hi ha més. Com a mínim recursos de literatura escrita cada dia n'hi ha més, per tant és més fàcil rebre informació de com posar en marxa aquests processos en els centres d'esplai i com implicar les persones. Que diu centres d'esplai diu qualsevol entitat social que faci activitats amb col·lectius de persones. Però bueno, no deixa de fer falta encara una bona dosi d'imaginació i de creativitat per part dels educadors que ho desenvolupen. No sempre vol dir una qüestió de despesa de diners, hi ha moltes coses que es poden fer sense gastar diners, sobretot si fan referència a l'ambientalització més curricular, que vol dir pròpiament l'ambientalització de les activitats, no tant l'ambientalització dels centres, de les entitats, que això sí que a vegades pot representar una despesa important, que en canvi decidir fer una activitat més sostenible o menys és una decisió purament de l'equip de monitors. No, jo crec que no. Els nens avui dia els hi costa entendre-ho, ja és difícil transmetre'ls, és difícil explicar-ho, i vivim en un ritme de vida i en uns estils de vida en general que fa difícil explicar tot això. Vull dir que hi ha molta feina. L'acció social en aquest aspecte és molt important. Hi ha moltíssima feina a fer per part dels educadors de donar a conèixer tot això als infants i joves. Perquè la societat no ho transmet, al revés. Transmet consum i transmet més aviat uns estils de vida que no tinc clar que siguin massa sostenibles. Un paper cabdal. Difícilment pots integrar les persones en el medi ambient si no coneixen l'entorn. És molt difícil entendre el món vivint només en una ciutat. S'ha de sortir, s'ha de veure l'exterior, s'han de veure paisatges diferents, s'han de conèixer llocs diferents, i l'esplai és un lloc amb molt de potencial. Els centres d'esplai de manera clàssica solen fer una sortida al mes, per dir alguna cosa, i una estada de colònies, doncs això són 12-13 sortides a l'any. I n'hi ha d'altres que en fan més encara. Per tant, 13 sortides a l'any doncs no deixa de ser... Si aquestes sortides els educadors, els monitors, les saben escollir bé, doncs el nen té oportunitat de conèixer 13 llocs diferents. No estan barallades, pot ser complementària. La pedagògica crec que ho ha de ser sempre, i esportiva també ho pot ser. És un valor important i una cosa important a treballar a l'esport, i l'esport pedagògic. I si està a l'aire lliure, doncs encara millor.